Poc més de 3 mesos ha durat el descens del Club Bàsquet Salou a la Lliga EVA. Els salouencs tornaran a militar per segona temporada consecutiva a l'E-Plata, després d'intercanviar la plaça amb el Cornellà. La confirmació definitiva d'aquest canvi l'ha comunicat aquest dimarts a les dues parts la Federació Espanyola de Bàsquet, després de revisar i donar per vàlida tota la documentació presentada. L'acord ve motivat per la intenció dels salouencs de tornar a tenir una nova oportunitat a la tercera màxima categoria del bàsquet estatal i de les necessitats econòmiques dels de Baix Llobregat, que els han fet optar per la Lliga EVA. Des del club de la capital de la Costa Daurada creuen que els entrebancs amb què es van trobar a l'inici del curs passat van pesar massa en la trajectòria de l'equip, fet que volen revertir enguany. Fins ara havíem tingut sempre les alegries, no?, en aquestes temporades de pujades de segona catalana fins a l'E-Plata, no? Aquí ha sigut una pedra en el camí, però bueno, considerem amb tot el que vam tindre, amb les inundacions, les lesions, al final de temporada i demés, que ens mereixíem una altra temporada a l'E-Plata, no?, intentar consolidar el projecte i consolidar la província a aquesta categoria. Una plantilla que tornarà a estar dirigida per Jesús Muñiz, però que poc s'assemblarà a la del curs passat. De fet, només hi continuaran 3 jugadors, CJ Barksdale, Adrià Aragonès i Iker Montero. Tot i això, des del club diuen que ja tenen aparaulats diversos jugadors fins a arribar a la desena amb els que volen iniciar la pretemporada per afrontar un curs en què volen aprofundir en la professionalització de l'entitat. La plantilla ja està treballada i jo diria que el 90% està confeccionada i properament, no, doncs anirem anunciant els jugadors i les renovacions. Ara coneixem tot, no? Ara coneixem més la Lliga, coneixem més les necessitats, també intentarem, doncs, fer un equip més professional en aquest sentit i poder entrenar pels dematins i les tardes i poder donar aquest salt de qualitat per poder mantindre la categoria. D'aquesta manera, els duels directes entre equips del territori es traslladaran per primera vegada en molts anys a la Lliga LEP, on els salouencs coincidiran amb el Club Bàsquet Tarragona.